Barcelona, i en concret a Ciutat Vella, és un dels indrets on tenim més elements patrimonials. Quan parlem de patrimoni, jo crec que hem de tenir present que no només hem de pensar en les pedres, sinó també hem de pensar en els usos i en com, no? Quin és la societat que ha portat que hi hagués aquests usos. Quan parlem de les cases fàbrica, de fet, estem parlant de la memòria obrera i industrial que teníem al barri del Raval, de com va ser el creixement industrial de la ciutat a la vora de les muralles, i per tant conservar aquesta memòria és també poder explicar com s'ha construït la ciutat i poder també pensar, no, com quina ciutat volem conservar i volem construir en el futur en base a allò que l'ha feta tal i com és.